Ei, no t'amaguis! Aguanta! Sigues valent, Ignasi! Això. Cors fort! Aguanta! La vida és difícil. Et necessitem! Encara has d'explicar moltes històries. Ah, ets tu qui explica les nostres històries? Un dia vaig pensar, ostres, per què no tornar a fer una pel·lícula amb contes del Quim Monzó, no? Però el més important és que l'estructura narrativa no tingui res a veure amb la pel·lícula anterior. És a dir, que no fos el Parquet o el Plegat 2, sinó que fos una cosa amb un sentit propi, no? És l'edat mèdia, quan hagués pogut ser l'edat XXL, que hagués sigut millor. Però la diferència que jo hi podria trobar és que allà les històries anaven seguides, començaven, acabaven. I aquí hi ha un personatge inexistent en el llibre que intenta unir-les. Vaig tornar a repassar, llegir el Mil cretins i se'm va ocórrer l'estructura. El més important és el moment en què reconeixes com estructurar una narració en cinema. A partir de relats curts que donen visions diferents d'una mateixa figura geomètrica. De fet, un individu que escriu contes està escrivint una gran història que té infinitat de personatges. Va ser en el moment que em vaig pensar en fer aquesta estructura, que són com tres actes, que és la paròdia dels tres actes narratius convencionals, però que no responen amb això, perquè no és presentació d'un desenllaç, sinó que és una altra proposta absolutament diferent. L'Ignasi és l'escriptor, el que genera totes les històries que té al seu cap i, com sempre, les porta a la pràctica. Què? No sé com dir-ho. Endavant. Estarem encantats de sentir-ho. Bé, el Daniel Broto és un escriptor d'un cert prestigi, d'èxit, que es veu abrumat per l'actuació d'un jove escriptor que comença. Escolta, no cal que el compris. Si em dones la teva adreça, te'l faré arribar dedicat a càrrec de l'editorial. No, de cap manera. Un personatge, diguéssim, amb una gran ambició i que té les seves estratègies per arribar a aconseguir el que vol i ho aconsegueix, no? Què collons vol dir que li dec una trucada? No li dec res. Tot i que el personatge està dins d'un altre personatge que s'ha fet ell mateix, el seu fill ho entén, ho accepta i ho tolera i l'ajuda. Hi ha una unió entre pare i fill molt gran, no? I amb el net inclús, sí.
Què passa? És que m'han tallat amb una ampolla trencada. Tot ple de sang, sang per aquí, sang per allà. Bueno, ja ho veureu. A veure, aquestes són maneres d'entrar a classe, Toni? Només n'ets una mostra. Un gra de sorra. Personatge que té un nivell de consciència diferent al que té la gent normal, no? És com mira les coses, com percep la realitat i quina interpretació en fa per després ell deixar anar el seu discurs. Molt bé. Són els anys de convivència que podreixen fins les pedres. Ai, Quique, he estat a punt de fer una bestiesa. L'espai era també una gran tria del muntatge, perquè realment hi ha coses que ja les explicava al plano i no tant l'actriu, no? Després em va agradar molt que el lligam que se li ha fet entre els contes, que la persona que apareix de refilón en el primer conte sigui el protagonista del segon, que tot estigui lligat. I avui ens deia, diu, jo em pensava que un dia faria una pel·lícula. Sí. I ja em porta més de 20. Primer admiro molt la seva tossuderia, que amb els anys segueix insistint i fa el seu cinema, i un cinema molt particular i amb molt de rigor. Ell és molt honest en això, o sigui, a la que no li agrada una cosa, de seguida és no, això no. I llavors ens ho tornes a fer, i tornes a treballar fins que troba el que a ell li agrada, no? Però sempre et dona la confiança de que tu podràs fer allò. O sigui, jo sempre sento que per ell ho podré fer bé, això. Sempre m'ha agradat l'aventura per una cosa, i és que et fa sentir bo. No bo de bondat, sinó de bon actor, perquè tot li agrada, tot li està bé, molt bé, fantàstic, això. No t'ensorra gens i això és bo. I de vegades l'actor li dones una idea i l'accepta. Diu, ai, sí, està bé això, doncs fes-ho. O digue-ho. Sí, no diu, no, això no ho digues que... No. Ai, si no dius una barbaritat, doncs et diu, molt bé, està bé, digue-ho, que m'agrada. Stop. Stop. I realment amb el Ventura i amb tot l'equip hem creat aquest petit cosmos, no? Aquesta cosa mig realista, mig surrealista que té el Quim Monzó, no?
teva història em va semblar salvatge. Al començament del cinema, els cinemes fèiem decorats. El cinema va imitar el teatre al començament, sobretot a l'època dels primers, diguem-ne, dels nostres avantpassats catalans aquí, però també dels Méliès. I vaig pensar, doncs, que estaria bé, tenia aquesta idea de que volia fer això. I ho vaig escriure, sortosament en aquell moment. Després no m'imaginava el que he arribat a trobar. Aleshores, l'interior de Casa dels Tells. De cinema, o de teatre. Jo vaig pensar que volia fer un homenatge a això, perquè tenim la sort que existeix aquest fons d'escenografia al Museu del Teatre, a l'Institut del Teatre de Barcelona, que jo crec que deu ser dels més importants d'Europa, on no guarden els decorats grans, perquè evidentment aquests decorats es van fer servir, s'han perdut, s'han cremat, etc. Però sí que guarden molts bossets de la gent del segle XIX, bàsicament, del Vilomara, del Soler Rovirosa, d'una bona colla. El Soler Rovirosa era un geni. Quan ho vaig descobrir vaig saltar d'alegria i vaig pensar que buscaria els fons que anessin bé per les històries, però el primer que havia de fer és mirar, diguem-ne, la qüestió tècnica com la podia resoldre, perquè eren bossets que molts són de DIN A4, d'un full de paper. I aleshores allò, buscar, digitalitzar-ho amb alta resolució, veure, anar a la sala d'estudi de muntatge, a veure si això m'aguantaria com a croma, i després agafar tot això, restaurar els que ja... Clar, són coses que tenen 150 anys, 160, algunes, no? Restaurar-los un a un, parlar amb la gent de l'Institut del Teatre, fer un conveni amb ells, i per arribar a fer el que hem fet, que em sembla que això serà una gran sorpresa pels espectadors perquè són d'una bellesa increïble. I a més ha sigut un tipus de feina que m'ha costat molt, no és gens fàcil això de rodar com si fos cinema mut i de muntar com si fos cinema mut, perquè és una experiència, s'ha perdut la tradició, ara muntem en moviment, en paraula, etc., que t'ajuda molt en el muntatge. En canvi, el cinema mut, el fet de posar-hi cartells amb les frases i tot i tal, no sabies ben bé on posar-ho, si abans o després. Aquí hi ha tota una mena com de romanticisme al darrere perquè estàs treballant amb uns decorats que són decorats de teatre. Tu estàs a davant fent cine còmic una miqueta a l'antiga, el que era el cine mut. És aquí on podem llegir l'estupidesa humana del Walter que diu sí, doncs dispararé per provar-ho, però no obligat, com abans hem dit, sinó que ara ho fa per una qüestió de confiança, no? Llavors això és inquietant, en aquest sentit. Diferents registres, no? El més naturalista i posat en l'etapa actual i tractar una sèrie de contes del Quim Monzó tractats com si estiguessin rodats als anys 20, doncs això em va semblar una conya bastant divertida. Té un gran avantatge al cinema mut, és que no t'has d'aprendre la lletra i això per un actor ja és una petita joia. Però no, és un divertiment, em sembla molt divertit jugar a fer coses diferents. Sorprèn molt les històries, no? O sigui, la quantitat
de cretins que poden o podem haver al món. És un idealista, és un idealista. Ell el que veu no li agrada i vol canviar la societat. Llavors, ell està amb els rics i decideix robar els rics per donar-li als pobres. El que passa és que la jugada no li acaba de sortir molt bé. Quin és, dreta o esquerra? No? Perquè, clar, el no tenir diàlegs, el no fer servir la paraula, has de comunicar més amb les expressions, no? I has de forçar una miqueta més el que és la interpretació. Treballar amb el Ventura sempre és un plaer, és un tio estupendo, molt vitalista, que li agrada molt el que fa, que s'ho passa molt bé, i això ho transmet amb la gent amb qui treballa. I Cinemut és fantàstic perquè no t'has de prendre diàlegs, vull dir. Per una persona com jo, que sóc de poc esforç, vull dir, tot això és estupendo. A mi sempre m'ha agradat molt treballar amb molts actors. Vull dir, tinc un plaer per les coses corals i per la construcció narrativa i per totes aquestes coses que es veu en aquesta pel·lícula, però que també es veia el Parquet del Plegat, es veia Carícies, es veia Morianó, es veia tantes pel·lícules que he fet ja a la meva vida, és una cosa que em ve del teatre. I treballar amb molts actors és fantàstic perquè són moltes cares que dona una gran vivesa. Vull dir que vas canviant de gent, i com a mínim es distreuen. També té el perill, el treballar amb tants actors que als 7 anys treballen menys dies de lo normal en una pel·lícula, és que han d'arribar i encertar-lo. Això de forasters ja m'ha tornat una mica a enredar, perquè nosaltres ja estem no mig jubilats, sinó jubilats del tot. Un penques, un gandul, un individu que pensa que la societat ja el mantindrà. La baixa per llarga malaltia! Bravo, bravo! Si fos ara dirien, adeu maco, però llavors, pobretes, aguantaven. I si aguanto i no dic res és perquè veig que vas molt atabalat. I em fa por no et passi res per culpa de la feina i de nosaltres. Un atac de cor o alguna cosa així. Això, un atac de cor o una cosa així. No et preocupis, em cuido, la feina em va bé i estar per vosaltres no m'atabala gens. Mig sonats o sonats del tot, i el fill acaba tip. Voleu que us mati o el que he de fer? No és aquesta la pau que busqueu? Teva sang, mare! No és la mort el millor regal d'un fill als seus pares? I també ha sigut molt maco poder compartir i retrobar-me amb la Carme Molina i el Joan Borràs. Cavo aquest forat per aquí descanseu. Tindreu tota la dignitat i tot el respecte. Ningú no podrà dir mai el contrari. Qualsevol cosa del Quim, doncs, penses que ja té el seu interès, no? L'interès i té el sentit per fer-ho. És posar-te sobre, com sempre, d'una partitura. A l'intèrpret, almenys, sempre ens agrada partir de bons textos.
sigut una experiència que sé que mai més la tornaré a passar a la meva vida, perquè mai més, suposo, tornaré a fer una pel·lícula amb croma, amb vestuari d'època, etc. No? I això fa que, conscient de tot això, doncs m'ho hagi passat molt bé. Quan en Ventura Pons em va dir que volia fer això, vaig dir, escolta, però aquest llibre és tristíssim. A mi m'ho sembla. No et pots avorrir. Si un sketch no t'agrada, és igual perquè s'acaba de seguida i en comença un altre. Està plena de personatges singulars que poden fer que un dia sigui especial i puguis escriure un conte d'aquest dia. I que crec que s'emportaran moltes sorpreses. No sé, jo tinc ganes de veure com ha aconseguit traslladar aquesta tristor a la pantalla. Realment jo crec que no trobaran res en relació qualitat-preu millor. Home, dues garanties enormes. Els hi diria Quim Monzó, Ventura Pons. Ja estic fins als nassos de crispetes de tios superintel·ligents que riuen l'acudit abans que surti a la pantalla. Per què a tots aquests vells, aquests 1000 cretins que viuen aquí, tant se'ls dona? Ja no saben veure el que és net i el que no ho és.